El repte a Santa Eulàlia, i per això vam ser pioners, és que teníem un tram de 4,8 quilòmetres de llargada de riu Tenes i aplicàvem tècniques de bioenginyeria en molts d'aquests 4,8 quilòmetres de riu Tenes. Per tant, va ser una obra pionera que va ser visitada per la gent que estava preparant les Olimpíades a Londres i volien fer alguna cosa semblant al Tàmesis, gent que va venir des d'Itàlia, màsters universitaris... Són murs que es fan per estabilitzar talussos de mides reduïdes, potser poden tenir 2-3 metres d'alçada com a molt, i que es basen en unes estructures de rotllos de fibra de pedra, després s'hi posen fusta de castanyer amb uns entramats, val? Que s'encaixen els uns amb els altres, i a més entremig s'hi planta. De manera que les arrels de la vegetació que plantes entremig més els troncs de castanyer que s'han posat és el que estabilitza aquest talús. Hi ha estructures que estan potser al costat d'un camí o que tenen vegetació que creix amb molt de volum, i pot ser que algun d'aquests arbres que eren estaques però s'han convertit en arbres caiguin al riu o es tombin. Llavors el manteniment que fem de la bioenginyeria és podes selectives i podes en funció molt d'on estan.